Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio. Onda Cero. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. En aquest temps de ràdio, que és possible una setmana més gràcies a Esteve i la CUS, la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, avui tractarem sobre un tema que ens afecta a tots i que fa referència precisament a la cura de la nostra salut, l'atenció primària o, com diem col·loquialment, l'ambulatori. Darrerament surten diferents veus a mitjans de comunicació que mostren el descontent dels sanitaris i una part important del personal de l'atenció primària. És per això que des del Fòrum Català de l'Atenció Primària, el FOCAP, s'ha demanat al Departament de Salut de treballar per trobar punts en comú per tal de conèixer quines són les reivindicacions que es demanen des de l'assistència primària, com, per exemple, com es pot ajudar a tenir cura dels professionals, entre d'altres aspectes que tot seguit comentarem. I és aquí, precisament, on entra la Societat Catalana de Mediació en Salut amb un projecte innovador que s'està duent a terme al llarg d'aquest any 2022 i qui ens pot explicar tot aquest tema ho tenim amb nosaltres. Parlem precisament en uns instants amb la senyora Maite Matas. La senyora Maite Matas és mediadora, infermera i coordinadora de mediadors de la Societat Catalana de Mediació en Salut. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Bé, saludem a la nostra convidada, senyora Matas, Maite Matas, bon dia. Bon dia. Bon dia. A veure, primer de tot, gràcies per acompanyar-nos. Abans d'entrar més a fons en el tema que jo acabo d'avançar d'aquesta entrevista, potser no cal que ens expliqui què és la Societat Catalana de Mediació en Salut, quins són els seus objectius principals. De què estem parlant? La Societat Catalana de Mediació en Salut és una associació sense ànim de lucre que fa aquest any 2022 10 anys ja de recorregut, encara que aquest tema de la mediació no acaba de ser massa conegut, però portem ja una certa experiència. Els objectius d'aquesta associació, que es va crear a partir d'una idea primera de la Carme Sabater, de la CUS, de la presidenta, tot sigui dit, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat. A partir d'aquesta inquietud de trobar una solució, una via alternativa a la via judicial per resoldre conflictes que es presentaven en el món sanitari, doncs va començar a reclamar ajuda i col·laboració per crear aquesta societat i evidentment va tenir una resposta de moltes associacions, que en aquest moment en són 40 associacions que són organitzacions sanitàries, que són associacions de professionals, associacions de pacients, associacions científiques,
I amb això es va donar un impuls a aquesta altra manera alternativa de resoldre les discrepàncies. El que passa és que és una cosa que va costant. Sí, no, evidentment. A veure, són 10 anys. Són 10 anys. 10 anys, 40 associacions que s'han adscrit a aquesta societat al llarg de 10 anys, potser entenc una mica el que diu vostè de que encara no és suficientment coneguda la tasca que fa la societat, oi? Per què creu que passa això? La idea inicial que va moure tota aquesta empresa, aquest projecte, va ser donar sortida a aquests conflictes o discrepàncies que es donaven en els usuaris. Però amb el temps s'ha vist que els usuaris encara és una assignatura pendent. Treballem sobretot conflictes dintre de les organitzacions sanitàries, però que afecten els propis professionals, que també és una manera indirecta d'acabar revertint en una millor atenció. Clar, però això no exclou els usuaris, no exclou. El que passa és que hi ha poca demanda, entenem que sobretot és per desconeixement. Per desconeixement i perquè cal una aposta potser de l'administració de fer-se una mica càrrec del que suposa de despesa per a l'usuari acudir a la mediació. És molt més, la mediació sempre és molt més econòmica i assequible que la via judicial, però no hi ha res gratis, evidentment. A hores d'ara, qui forma part d'aquesta associació, d'aquesta societat? Com a socis, vols dir? Sí, per exemple. Per exemple, la Unió d'Hospitals, ACES... Per tenir una referència. Sí. És que pràcticament estan quasi totes les organitzacions sanitàries a Catalunya agrupades en associacions i societats científiques com és la CANFIC, l'AIFIC, col·legis professionals... Clar, i aquest nivell és l'única societat que existeix a Catalunya que treballi, pregunto, en l'àmbit de la mediació? Tan concretament sí, perquè nosaltres ens dediquem exclusivament al món de la salut. Molt bé. Per tant, el que vostès fan, dedueixo del que ens acaba d'explicar, és resoldre aquells conflictes, possibles conflictes, que en l'àmbit de la salut es poden presentar a nivell dels professionals sanitaris com a nivell dels usuaris. Però vostè ens deia que encara, pel que fa als usuaris, encara no està adquirida aquesta cultura de la mediació, oi? No està adquirida. Per què passa això? Pensem que en principi és sobretot per desconeixement. Desconeixement de que existeix aquesta possibilitat. És perquè normalment la gent va a l'atenció a l'usuari de les pròpies organitzacions i si no es resol per aquesta via, el més habitual és que la gent abandoni perquè s'acaba un procés i diu ja no val la pena seguir insistint, o les respostes que rep són respostes que no satisfan aquesta reivindicació, o bé, si el conflicte és més important, busquen la via judicial. En l'àmbit dels professionals de la salut, i ara anirem al tema central de l'entrevista, quins són, també com a referència, perquè tothom tingui una idea, quins són els conflictes més habituals que es presenten? Conflictes, s'ha de dir que la major part dels conflictes que nosaltres atenem, o situacions de conflicte o discrepàncies, ens venen a partir de les unitats de recursos humans i de salut laboral. Per tant, són situacions que acaben afectant el bon ambient. Són temes d'ordre laboral, la gran majoria. Sí, la gran majoria sí. Que al final s'acaben traduint en problemes de comunicació, de malentesos. Moltes vegades no és mediacions exactament el que portem a la pràctica com a solució, sinó intervencions que abasten a tot un equip de millora de la comunicació, etc. I aquests, també a grans trets, aquests conflictes, aquestes divergències, s'acaben resolent? És a dir, funciona la mediació? La mediació funciona perquè és una oportunitat de diàleg, de posar sobre la taula. No és el mateix que tu t'enfadis amb un company i vagis a demanar disculpes, que sigui un tercer el que mou a una part i mou a l'altra i facilita aquest diàleg, aquesta conversa, posa tots els mitjans perquè aquesta conversa s'acabi donant. I en aquest sentit sí que funciona. Clar, i les persones, els professionals que fan la mediació, en aquest cas, aquest nivell que estem comentant, necessiten, pregunto, una formació específica? Han d'estar preparats d'alguna manera? Sí, els integrants del nostre equip som professionals que estem tots col·legiats
en diferents col·legis, en el meu cas és infermeria, però tenim metges, tenim psicòlegs, tenim pedagogs, cadascú té una professió d'origen, però tots tenim una formació universitària en mediació o un màster en diferents universitats. És a dir, són professionals preparats i coneixedors del terreny en el qual han de desenvolupar les eines que tenen al seu abast. Sí. Bé, comentem una mica més el tema central de l'entrevista. Millorem la salut de les persones tenint cura de l'atenció primària. Què vol dir aquest títol? Quina lectura podem fer? Aquest títol ve a funcionar com un paraigües per una idea que va sorgir del Fòrum de l'Atenció Primària, que és una associació de professionals de l'atenció primària que vetllen pel seu bon funcionament, i eren coneixedors i víctimes, per posant-ho molt entre cometes, perquè estaven patint una situació que no és nova, no? Entre les retallades, la pandèmia, hem arribat a una situació molt crítica d'estrès, de tensió, de sobrecàrrega, de malestar, i es van posar en contacte amb el Departament de Salut per demanar que els ajudessin a prendre el pols una mica d'aquesta situació de descontent. I aquí el departament va tenir una resposta molt interessant, que va ser: no només us ajudem, sinó que ens impliquem i participem també. I ens van demanar a nosaltres que portéssim a terme aquesta acció com a facilitadors d'aquest procés. Aquesta acció, si la traduïm a la pràctica, en què ha consistit? Aquesta acció era... Vull dir, no es parla només de voluntats. En l'ordre pràctic, què s'ha fet, què s'està fent? En l'ordre pràctic volia dir escoltar a tota la població. Evidentment, tota la població no es pot escoltar, sinó que una mostra. I aquesta mostra s'ha fet aquest cop d'una manera tan extensa, tan àmplia com s'ha pogut. Hem fet intervencions a tot el territori, a cada una de les regions sanitàries, i amb un grup al voltant d'unes 100 persones a cada territori, en el qual hi participaven professionals de diferents estaments, des de directius fins a tots els professionals dels centres, i al voltant d'un 10% d'usuaris de la sanitat de diferents associacions. Un 10%? No és un percentatge petit, pregunto? Bueno... O és suficient? Sí, jo crec que és suficient. Sí? Perquè aquest malestar al que es referia FOCAP, inicialment parlaven del malestar dels professionals. Tot va lligat, eh? Si el professional té malestar, això es trasllada d'alguna manera als usuaris. Va ser en la fase de disseny quan es va dir que calia escoltar totes les veus. Clar, aquest malestar, que hem definit d'aquesta manera, en quins àmbits es produeix dins de l'atenció primària? En el dia a dia de la pràctica assistencial, perquè tenir un professional que es troba amb 40 visites, que agafa una baixa i no té un suplent, que la gent ha estat amb una atenció, hem viscut tots una crisi molt important, hi ha molta feina endarrerida. Que encara estem visquent, d'alguna manera. Encara estem visquent. Llavors, tu pots anar aguantant si tens una diabetes o qualsevol malaltia. Bueno, passem uns mesos, aquest control me'l passo, però quan ja han passat 2 anys sense aquest seguiment, doncs arriba un moment que dius, bueno, ja s'ha acabat, no? La pressió de la gent, vull dir que és una situació crítica d'atenció. Però això que ens està explicant no és pas nou. No. És a dir, això ja cuixa de fa molt de temps, no? És a dir, li pregunto perquè d'aquesta manera podem entendre que no és tan fàcil trobar solucions. De què depèn? Què s'hauria de fer? Quines propostes hi ha damunt de la taula? No és tan fàcil, i a més s'ha de dir que quan aquest projecte es va posar en marxa i el departament ho va assumir, es va convidar a la resta d'associacions. Algunes veus crítiques el que deien és que projectes de millora se n'han fet molts i ben fets, i s'han fet propostes i no han tirat endavant, i perquè aquesta havia de ser diferent. No? I per què ha de ser diferent aquesta? O es vol que sigui diferent? Bueno, la diferència jo crec que ha estat acostar-nos al territori, no? Que ens hem desplaçat a tot Catalunya. Sí, tinc entès que s'han fet 7 sessions de treball arreu de Catalunya, oi? Això mateix. I l'última va ser ara fa uns dies, el dia 13,
es va fer a la Catalunya central, per no sempre a Barcelona. Normalment la gent es desplaça a Barcelona per fer-ho tot, doncs aquesta vegada, encara que ha estat més incòmode des del punt de vista del transport, doncs ho hem fet a Sant Benet del Bages, i s'ha convidat a 200 persones, que l'assistència ha estat una mica menor perquè és molt difícil arreglar agendes a aquestes èpoques de l'any. La veritat és que la participació ha estat extraordinària i la gent que hi ha participat ha estat molt contenta per tenir molts l'oportunitat de dir, hòsties, m'escolten i m'escolten de veritat, no? I jo crec que això és aquesta participació i, a més, ajuntar en un mateix grup doncs, un directiu, un administratiu, un usuari, una infermera, i parlar de tu a tu en un ambient de cordialitat. Sí, de cordialitat, però segurament que s'han generat controvèrsies. Segur. I criteris contrastats, oi? Segur. Clar. Hi ha moltes reivindicacions, moltes és que són molt comuns, que passa per la falta de recursos. Molt comuns i molt coherents, la majoria, dedueixo, oi? Els recursos, l'organització, tot això, però jo crec que s'ha obert un camí de diàleg que jo crec que això és obrir una porta a dir fem les coses potser d'una altra manera, escoltem a la gent. Jo crec que això... És molt important, escoltar la gent, i després, no sé si encara potser és massa aviat, però tenim ja conclusions, alguna mena de conclusions, ni que siguin provisionals. Provisionals, jo he agafat un petit llistat que està, això, estem treballant, tot això, però hi ha moltes coses que són comuns i, per exemple, coses que són, el que he dit ara, disminuir la sobrecàrrega, tenir més recursos tècnics, eliminar burocràcia, tot això que va sortint. Però hi ha coses que són molt, molt fàcils d'aconseguir i no costen diners i ha sortit repetidament. Clar, això és important. Si és fàcil d'aconseguir i no costa diners, tenim més possibilitats de que es resolguin. I és el tema del reconeixement i de la valoració dels professionals. I, per exemple, els usuaris han estat, els que han participat, molt contents de dir se'ns té en compte, podem escoltar i fer-nos càrrec de què està passant als professionals. En algun moment s'ha parlat de... Una de les preguntes que es van fer l'últim dia va ser, si no recordo malament, què podries fer tu o què podria fer jo per millorar o per intentar que aquestes reivindicacions que posem sobre la taula es portin a terme, no? I alguna veu d'usuari parlava de respecte als professionals. Sí. De fer-se càrrec de què passa a l'altra banda, també, no? Clar. I una de les coses que sortien també és la voluntat política. A veure, és fonamental. Si no hi ha voluntat política, a la línia que sigui, difícilment es podrà actuar, oi? Vam tenir la sort o la coincidència de que va ser el primer acte del nou conseller, va ser la clausura d'aquestes jornades. Clar. I podem dir que existeix voluntat política en aquest moment? Jo diria que va recollir bastant bé les conclusions. I ara què es farà amb aquestes conclusions? Ni que sigui provisionals. S'adreçaran a algú? Sí. Hi haurà una mena d'experts que estudiaran les conclusions? Quin serà el següent pas? El següent pas, nosaltres com a Societat Catalana de Mediació hem de generar un informe amb totes aquestes conclusions i lliurar-lo a FOCAP i al Departament de Salut, i a partir d'això el departament té el seu terreny el que fer, no? Jo crec que ha sigut un aprenentatge veure-ho en directe i viure-ho. Sí, perdó, quan vostè parla de FOCAP, a què es refereix exactament? De què estem parlant, perquè tothom se n'assabenti? Què és la FOCAP? És el Fòrum Català d'Atenció Primària, és una associació de professionals, però com n'hi ha tantes, que està la CANFIC, que està l'AIFIC, i estan tots participant també en aquestes jornades, encara que no hagin sigut el motor. Jo tinc entès que aquesta activitat és innovadora dins de l'atenció primària, oi? Hi ha hagut precedents? És el primer cop que es fa, que es treballa en aquesta línia? A veure, la novetat, com he dit abans, jo crec que és la forma d'organitzar-ho i la metodologia.
Jo, en la meva carrera professional, he assistit a molts canvis d'aquests, que s'ha escoltat els professionals, que s'han fet projectes de millora molt importants, Sí. Clar, però jo anava a dir, però potser no s'han plantejat d'aquesta manera, oi? segurament no. Segurament ha sigut unes metodologies més clàssiques i, sobretot, jo crec que la novetat aquí és ajuntar a tothom. I vostè ens deia abans de cloure que ara faran un informe de totes les conclusions, de tota la feina que s'ha fet, o que encara s'està fent. Quines expectatives, i amb això acabem de futur, tenen vostès respecte a accions com aquesta? Expectatives, jo crec que aquesta metodologia i aquesta manera de fer, jo penso que ha sensibilitzat els professionals, el departament, els que estan implicats, i és possible que això s'utilitzi també per altres temes, per altres tipus de conflictes. I això està clar que escoltar i donar veu a tots els integrants i protagonistes en un conflicte és important, però jo crec que ho han viscut i aquest esperit de confiança, de compartir, que s'ha creat aquí, jo crec que no quedarà en va. Doncs a seguir treballant, oi? Sí. A seguir treballant en aquesta mateixa línia, millorant la salut de les persones, tenint cura de l'atenció primària, que és un factor clau. Maite Matas, moltíssimes gràcies, molt amable. Gràcies a vosaltres, bon dia. Bon dia. Maite Matas, que avui ens ha acompanyat, és mediadora, infermera i coordinadora de mediadors de la Societat Catalana de Mediació en Salut. Esteve i la coordinadora d'usuaris de la sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio.